La Massana és l'escola d'arts i oficis amb major nombre d'alumnes i més prestigi de Catalunya. L'establiment d'un nou mapa escolar i els retalls pressupostaris en matèria d'educació han provocat rumors de tancament per falta de viabilitat. L'escola Massana no és una cosa que es pugui pensar, segons la meva manera d'entendre, amb suprimir-la, tancar-la, etc. Una escola amb futur. Jo penso que és una escola que està molt a la punta del que és la recerca pedagògica de l'art i del disseny i, vaja, em sembla que seria una barrabassada. O sigui, nosaltres és que això ni considerem, diguem, la possibilitat aquesta. I ens consta, per lo que ens consta, que ni des de l'Institut, ni des de l'Ajuntament, ni des de la Generalitat es contempla la possibilitat de tancar l'escola Massana. Des de la Unió General de Treballadors s'ha elaborat un informe per mostrar la viabilitat d'aquests centres. Volíem aquí demostrar que, en definitiva, eren viables tots aquests centres i que la pretensió o els rumors que apunten a que hi ha una sèrie d'aquests centres que han de tancar serà per voluntat dels polítics, no pas per voluntat d'altres criteris que es puguin arguir en aquests moments. Hem demanat, per que no sigui una cosa aïllada, abans, durant i després, reunions amb els responsables del Departament d'Ensenyament que en aquests moments encara estan per donar-nos resposta. Aquesta manca de resposta genera tota una sèrie de rumors que no fan més que accentuar la incertesa entre professorat i alumnes. A vegades és alarmista, perquè fet tot l'any passat els mateixos alumnes anaven comentant pels països què passa, tancaran la Massana, no? O la canviaran de lloc, com deia també el Lluís. Això et desconcerta. Jo crec que la paraula clau és que estem desconcertats. I estem en un moment una mica d'una certa expectativa de dir, les voluntats estan definides, sembla que hi ha un cert acord de principi, però de concret no hi ha res. Durant els darrers anys la inversió a l'escola ha estat mínima, el que fa que els alumnes hagin de fer front a grans deficiències. Nosaltres estem pagant perquè se'ns donin necessitats bàsiques i en aquests moments no les tenim. I entre tots, entre els professors, l'equip directiu i els alumnes, estem fent ja gairebé reciclatge, no? Estem intentant reciclar el poc que tenim per anar tirant endavant. L'administració argumenta que les escoles d'arts i oficis són cares i poc rendibles i que el nombre de matrícules ha minvat. Per contra, l'estudi dels sindicats demostra que existeix demanda de les matèries que s'imparteixen. Moltes vegades ni s'ha ofertat la possibilitat que es matriculi la gent, és a dir, que s'han anat reduint qüestions d'assignatures, diguem-ne, d'aquestes escoles i, per tant, la matrícula ha baixat, ha minvat, però també és perquè l'oferta no s'ha donat completa ni tampoc s'ha augmentat l'oferta. Fa un any, les escoles públiques d'art i disseny van crear una plataforma com a mesura per clarificar i definir el futur dels centres. Tenim la promesa de la Conselleria que això es discutirà, o almenys es contemplaran les opinions que en aquesta coordinadora es puguin donar. Però no hi ha hagut cap reunió, diguem, de treball o de discussió. Simplement hi ha això, la promesa que es farà, però no acaba d'arribar. L'ensenyament és costós i cal invertir, però a l'hora de retallar pressupostos, els primers perjudicats són les arts i l'educació. El problema de la Massana i la resta d'escoles d'arts i oficis és un assumpte econòmic que a l'administració li costa assumir.